Ara us llegiré un relat curt. Revolta alcalina. Pel que respecta a mi, una operació com aquella requeria un xic d'intimitat. Així que vaig començar a remenar novetats esperant que s'extingís la cua de la caixa. Tafanejant entre les taules, avesada en llibres gruixuts amb tapa dura, va cridar-me l'atenció una portada d'allò més cursi, que no penso descriure. Només, per curiositat, vaig agafar el volum amb la intenció de llegir-ne la sinopsi, una etiqueta amb el preu, ben bé al mig i magistralment col·locada en diagonal, i una altra amb la referència i el nom de l'establiment només em permetien llegir-ne les primeres i les últimes ratlles. Vaig deduir que per decorar un menjador amb un parell de noms coneguts no feia falta llegir-ne cap sinopsi, o que el públic, al que estava dirigit, no necessitava cap altra informació que l'elevat preu i el títol de l'autor ben gros en el llom. Em va semblar un acte simbòlic molt eloqüent, però jo el que volia era llegir-ne el resum i el segon exemplar de la pila duia les etiquetes al principi del text. Mantenint els dos llibres en braços, vaig provar-ho amb un altre. Es vaig remenar convenientment, però tampoc n'hi havia prou. Dues de les frases es resistien fins al cinquè exemplar, amb el que finalment vaig aconseguir llegir la sinopsi sencera. Ràpidament vaig amuntegar altre cop els volums on eren, ben arreglarats. La caixera, ja sense feina, m'observava contrariada. Era el moment idoni i em vaig dirigir cap amb ella, traient la cinta VHS que duia a la bossa. Escolti, podria embolicar-me això com a regal i enganxar-hi una de les seves etiquetes? Vaig mostrar-li amb precaució, no gaire de prop, ja que era crisi de movie, d'escàs, però, tot i així, se li entelaven les ulleres amb defensa pròpia. Sense cap reacció violenta, però, va començar a netejar-se els vidres amb un drap. Semblava mitja adormida, o potser era resignació professional adquirida amb pitjors experiències quotidianes. Després, va tallar un tros de paper de sanefes amb unes llargues estisores, que va resultar estar calculant el centímetre. Va embolicar la cinta sense ni tan sols mirar-la, girant-se cap al carrer. Quan em cobraràs? 50 cèntims del paper. Va fer-hi un llaç amb un tros de cordill i enganxar una etiqueta a sobre del nus, a més de un desitjo que t'agradi i d'un imprès llibreria selecta. Així que semblava un llibre. I dels gruixuts. El pitjor regal pel seu destinatari. Només llavors va reaccionar. És perquè sembli un llibre? Si no penso perdre'm la cara que hi ficarà, fins i tot duc la càmera o a sobre per fer-li una foto. A part d'això, quan l'obri, li agradarà més el vídeo pel contrast. Serà una bona sorpresa, a no ser que cregui que s'ha d'agitar abans d'obrir-lo. El vaig sacsejar una mica i la cinta feia diversos clecs. I no em feu falta llegir-li el pensament. On anirem a parar? Feliç Sant Jordi 2020, confinats, i quedeu-vos a casa.